Per al proper ple ordinari es permetrà, a partir del proper ple ordinari, que serà d'ací 2 mesos, és a dir, el mes de març, es permetrà que es puguen realitzar preguntes o pregs per part de la població, dels veïns i veïnes del Baix. El mètode serà el següent. El que faran en aquest cas els veïns i veïnes del Baix és presentar per escrit, per registre d'entrada, és a dir, on està tant Jordi com Jorge, els treballadors de l'Ajuntament, podeu presentar per registre d'entrada les preguntes que considereu adients tant a l'equip de govern com a l'oposició, que es considera en aquest cas que es pugui preguntar l'esconsellar oportú. I en aquest cas el que sí que s'ha de fer és 48 hores abans del ple, que normalment serà el dimarts, fins al dimarts del ple, en aquest cas, la mateixa setmana del ple, poder presentar aquestes preguntes i en aquest cas donar l'oportunitat a que aquesta persona pugui manifestar o formular la pregunta i per part tant de l'equip del govern com en aquest cas de l'oposició que pugui contestar. Gràcies.